Fa més de 15 anys que l'Aplec del Caragol fou declarat festa tradicional d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya i festa d'interès turístic nacional pel govern espanyol. Ara, aquesta celebració, que enguany arriba a la 39a edició, vol anar un pas més enllà i convertir-se en un pol d'atracció de turistes internacionals. Així ho ha explicat el president de la Federació de Colles de l'Aplec en la inauguració de les 9enes Jornades Gastronòmiques del Caragol, que s'han celebrat al restaurant Casa Pedro de Saragossa. I és que entre els 200.000 visitants que van assistir a la darrera edició d'aquesta trobada, l'organització ha detectat que alguns d'ells, arribats des de fora, s'han interessat fermament per aquesta festa gastronòmica. Per aconseguir el segell de festa internacional, diríem que el dossier que hem de presentar ja el tenim complert. Hem de fer una sèrie d'actuacions a nivell internacional, gent que hagi vingut de fora per interessar-se de la festa i en parli en mitjans internacionals. Això en els darrers 5 anys ho hem complert amb escreix i aprofitar una mica la vinentesa del 40 aniversari del proper any per postular-nos perquè el 40 aniversari de l'Aplec sigui el moment de la declaració de la festa com a interès internacional. Aquesta trobada a Saragossa amb periodistes gastronòmics i diversos representants institucionals s'emmarca en el Caragol Tour, un seguit de presentacions en diferents punts de l'estat espanyol amb les que es vol promocionar tant la pròpia festa com l'aliment. Després de Rialp i Madrid, aquest dilluns el Tour ha fet parada a Saragossa, on el caragol no és tan habitual a les taules. Su presencia en la cocina hogareña es menor que en Cataluña y su presencia en las barras de bares como tapa no es tampoco muy abundante. Tenemos una clientela, por suerte, que sí que se aficiona al caracol. Creemos que cada vez, incluso aquí en Aragón o en Zaragoza, se consumen más y, pues como decimos, nosotros gran parte de nuestra clientela es consumidora de caracoles. El proper dilluns, el Caragol Tour treurà les seves banyes a Barcelona, a 2 setmanes de celebrar un nou aplec que s'espera que reuneixi uns 13.000 penyistes de Lleida i arreu.